Procedeix de 1904, en el Pla General d'Ordenació Urbana té la fitxa de protecció integral, és a dir, com molts mausoleus d'ací, la majoria estaran protegits de forma integral, i estem davant del mausoleu dedicat a una de les persones més importants de principis de segle i una de les persones milionàries de la ciutat. Diuen que a Alacant n'hi ha 2 milionaris. Toni Arquer està per ahí? Sí. Toni és un. Hi ha 2 milionaris molt importants en funció de 2 èpoques, no? Una és la família Pritx i després serà la família Farell, la de la ferreteria, no? Bé. Manuel Pritx és el hijo de Hugo Pritx i en un moment determinat és una de les persones més riques d'Alacant, com ja he comentat. Ell és l'amo, la família és procedent de Tarragona, encara que ell és suec, ell és no de Sueca sinó de Suècia, i és l'amo d'una de les 2 principals empreses o indústries dedicades a la pelada mela d'Alacant, que és Almendres Pritx. La data serà, recordareu, Almendres Planelles, que estava al barri de Sant Blai, al costat de les farineres que han enderrocat pel tema de l'avi. Almendres Pritx tenia aproximadament 2 masanes entre el carrer de... molt a prop de ta casa, entre el carrer Gadea, O'Donnell i Vilaiblanco, Poeta Vilaiblanco. Tot això era la fàbrica. El campo de la pipa, crec que li diuen. El campo de la pipa. El campo de la pipa. Una fàbrica que tenia aproximadament 300 dones treballant, era molt important per la seva època, i que es portava fonamentalment, a banda de Sisona i a banda pel tema del torró, es portava fonamentalment a Estats Units. Era molt important. En 1932 la fàbrica va mal, la tanquen i tot l'equip i tota la maquinària se la venen a un tal Julián Coca, fundador de la banca Coca. Us recordeu, sobretot els que sou més majors com jo, de la banda Coca. Manuel Pritx i Carlos Pritx són germans, però Manuel en concret és l'amo d'un xalet molt important que n'hi havia al carrer Luis Floghetti, músico Luis Floghetti de Benalú, al costat de les Teresianes. Les Teresianes ocupaven el número 2 i el número 4 i la família Pritx ocupava el número 6. Quan va morir, evidentment, les xiquetes de les Teresianes no podien pràcticament anar a la classe perquè deien que se sentien cadenes, fantasmes, sorolls, etc. Aquell xalet, con la majoria, i ja que està apareixent Adèlia, s'ho recordaré, con la majoria dels grans monuments i edificis d'Alacant, aquell xalet del Pritx estava fet per qui? Per Juan Vidal Ramos. Per Juan Vidal Ramos. El senyor Pritx, en un moment determinat, era un home de dreta, però molt republicà, molt fidel al règim de la república, i li regala a l'Ajuntament d'Alacant un xalet que es diu La Pietat, que està per la zona de... on viviu, no? Per Sant Joan o Mutxamel, efectivament. Està molt ben arreglat. Li regalarà a la Diputació el seu xalet d'Espritx de la partida de la Lloisa, crec que és, no? La de Santa Fasa Sant Joan, que és el psiquiàtric. Abans el psiquiàtric estava a Elda i passa després a estar ahí. I després li regalarà o li deixarà al president de la República, suposo que seria a Negrín, li deixarà la seva finca, que no sé si es diu Buenavista o Bellavista, apareixen els 2 noms, no? I per què li deixa al president de la República com a residència d'estiu la seva finca? Per una raó molt senzilla. Perquè Hisenda, el Ministeri d'Hisenda durant la República, descobreix que pràcticament tota la fortuna del senyor Pritx es troba a Suïssa. Igual que ara. No s'ha inventat. Aleshores, evidentment, ell fa ese pacte, ¿no? Yo te dejo la casa y tú haces la vista gorda. Bueno. Sí. Sempre igual. Seguim? Bé, una cosa, jo em vaig enterar fa poc que el senyor Pritx, per lo vist, també va invertir en una fàbrica de llum en la Rambla. De la primera electrificació que va donar llum al casino i no sé què, pues també. Ells tenien molt de diners. Se suposa que aquestes zones properes a la porta d'entrada són les zones més nobles, no? Les zones més accessibles. La zona aristocràtica, diguem-ne, d'aquí viu pràcticament la classe dirigent d'Alacant de finals del segle XIX i primers del segle XX. I agarrar les millors posicions del cementiri.
No, quan se fa el cementeri, jo no sé si com se començaria per així o per allà, però evidentment es deixa, està fent un trasllat de Sant Blai i se deixa la part, fins i tot per comoditat, entres en tot això, és més fàcil al principi del cementeri enterrar-los, no?